Ara continuarem amb la Rita Urbina, que farà la seva conferència sobre el del mestre a l'aprenentatge, un aprenentatge inacabat. La Rita Urbina, des de l'any 99, té un taller privat de restauració de gràfica i llibres i treballa des de tant fent feines per arxius, biblioteques, museus com per a col·leccions privades. És diplomada en conservació i restauració de document i d'obra gràfica per l'Escola Aigua Blava i assisteix a cursos i congressos d'especialitat nacional i internacional. Ha publicat treballs d'investigació per seu compte i en col·laboració amb altres restauradors. També comparteix qüestions relatives a la conservació de llibres i documents al seu blog, que té seguidors arreu del món. Des de fa 3 anys organitza cursos de restauració internacional al seu taller i també a tot arreu. També de la Rita he de dir que va ser la seva primera experiència com a professional, la va fer al taller nostre de la UB i va fer pràctica durant 2 anys. Bé, des de llavors que no l'han tret de sobre i sempre va ser una de les alumnes més preguntones, però que sempre ha estat un plaer per nosaltres tenir-la al nostre costat. Hola a tots. Vull dir que és un honor que m'hagueu convidat, però és que realment ho vull dir, és veritat. Primera perquè ha passat moltíssima gent pel vostre taller, després també pels que han parlat abans que a mi, que tenen un alt rang i experiència, i sobretot perquè per mi el Domènec va ser un mestre amb majúscules i per tant em sembla una ocasió ideal per fer-li aquest reconeixement públicament de tot el que ens va ensenyar. Aleshores, d'aquesta herència de coneixements que jo recordo, destacaria 3 coses principalment, que són la seva generositat, la seva proximitat i senzillesa i la seva creativitat. I hi ha una quarta que és com el que em ve com més ràpid i més a la memòria, quan penso en quan jo estava fent pràctiques allà, el més important eren els esmorzars que fèiem el divendres al migdia. I realment és que era molt important, perquè jo trobo que això era la punta de l'iceberg del fet que aprendre allà era molt divertit. O sigui, aprendre a restaurar llibres era una activitat gairebé lúdica. I, esclar, això feia que realment aprenguessis moltíssim, perquè és que ens ho passàvem bé. I això, doncs clar, només es pot fer des d'una estima molt gran per la feina, des de la passió, el fet de voler fer ben feta la teva feina. En quant a la generositat, doncs el meu record d'allà és que des del primer dia se'ns encomanava. Jo tenia la sensació que el que feia era superimportant. Estàvem treballant amb uns llibres meravellosos i fèiem coses tractaments fèiem coses que potser no les havíem fet mai abans, no? I en aquest sentit, doncs clar, això era una supermotivació que poguessis estar treballant amb obra real i que no tenies mai la sensació que hi havia coses que t'estaven vetades, perquè eres com el matxac i acabaves d'arribar. I en això trobo que era una cosa que jo recordo molt. Això, clar, només es pot fer quan el que ensenya té una experiència suficient com per preveure en tot moment en el que s'equivocarà l'altre i en el cas que ho faci, revertir-ho. Però, com diuen, el que sap fa i el que entén ensenya. I després també la seva generositat la recordo en què es feien xerrades i estudis i coses, i moltes vegades els que estàvem per allà, que em sembla que mentre jo vaig estar allà se'n va fer una sobre la cola blanca, em sembla que ho va fer la Marta Freixa amb la Mireia, però que això ho vas organitzar tu i tu vas dirigir la investigació aquella, i després altres que he vist que han fet altra gent, doncs tothom que estava participant en aquells projectes no només signaven a l'estudi o el que fos, sinó que jo crec que gairebé sempre eren ells els que ho presentaven quan es feia la xerrada, no? I, a veure, és que jo trobo que quina millor manera d'implicar a la gent, o sigui, de motivar, perquè una cosa és que tu t'agradi molt la teva feina, però ho has de saber transmetre.
I jo penso que si tu et sents responsable, et sents autor del que s'estàs fent, i no com, bueno, estàs allà fent coses secundàries, doncs és una manera, vamos, és que és la manera de motivar-se. I bueno, per aquesta generositat, doncs jo t'agraeixo molt, molt d'ensenyar-nos tot el que ens has ensenyat amb obra real, no? Després, pel que fa a la proximitat i la senzillesa, em refereixo a la carència total d'esnobisme. Perquè el restaurador pot semblar una figura una mica pedant, no? Perquè anem amb la bata blanca i els guants blancs i la lupa binocular i el cartró lliure d'àcid i és com... podem ser bastant repel·lents, no? I aquesta pedanteria, en el pitjor dels seus extrems, doncs jo crec que acaba portant a una paràlisi davant de la intervenció, no? El fet que no podem fer res perquè com que no hi ha cap tractament prou bo ni prou segur, és que al final millor que no fem res, no? Doncs el record que jo tinc de quan estàvem fent pràctiques amb el Domènec és que feia moltíssimes coses, es restauraven molts llibres allà. Però, tot i que això es feia sempre des de la responsabilitat, doncs sense sucumbir a modes ni a esnobismes, no? I és una mica el que estava dient l'Elvira, és que jo trobo que això és realment molt important. Una cosa és que estiguem al dia de tot, que hem d'estar, i jo sóc la primera que fan alguna cosa aquí, me'n vaig aquí, que fan alguna cosa allà, me'n vaig allà. Jo vull ser la primera d'enterar-me de tot. Però això no vol dir que després no faci res perquè ara m'han dit això, ara m'han dit allò. I tampoc tinc tanta experiència, però amb la que tinc, que són uns 20 anys, tinc 3 exemples per si algú no... Un és, per exemple, com deia l'Elvira, el de l'engrut, no? Jo quan estudiava, l'engrut estava vetat, perquè era orgànic, i és que, l'engrut no pot ser. I en el teu taller fèiem servir l'engrut, però no perquè estiguessis per portar la contrària o perquè fos moda o no fos moda, sinó perquè, perquè tu tens un criteri, no? I ara, això, no? Ara està de moda el japonès i com que l'engrut és japonès, ara sí, ara sí que podem fer servir l'engrut. A veure, les coses s'han de posar, se'ls ha de donar la seva relativa importància i posar-les en el seu just context, no? I això és el mateix, vull dir, si no tens una experiència que et faci tenir aquest criteri, pots anar venut i caure en fanatismes, no? El segon exemple seria els cartrons lliures d'àcid de conservació. Doncs que, ara com que et jubiles, jo suposo que puc dir que em vol dir que serà igual, no? Però vull dir que jo recordo que quan estàvem allà fèiem servir que quan es restaurava un llibre que s'havien de substituir les cobertes, la part de dintre, posàvem cartró gris. I en altres llocs on era no, cartró gris, era l'anticristo de la restauració, allò no podia ser de cap manera perquè era àcid i tal qual, no? Però vull dir, clar, és que això era una decisió raonada. D'una banda, hi ha el fet que els cartrons de conservació són superrígids i quan tu toques el llibre és que no queda bé perquè queda com que queda raro. Però principalment la pell que està recobrint aquell cartró, que tot era allà superàcid, tampoc s'entén quin... Vull dir, la neutralitat no té per què ser necessàriament millor. En el nostre cap la neutralitat té que veure com amb la justícia, no? Ni massa cap aquí ni massa cap allà. Però en la qüestió química, qui diu que neutre és millor? No, si la pell té un pH de 5, doncs té un pH de 5. No és ni millor ni pitjor, és el que té. Doncs, després amb la cosa aquesta dels cartrons, als anys 88 o així, van descobrir al Rijksmuseum d'Amsterdam que tenien tota la col·lecció, que havien posat tot amb uns passepartús lliure d'àcid, ho tenien tot fabulós de la muerte, que precisament aquells cartrons lliures d'àcid fabulosos de la muerte havien fet taques en tota la col·lecció de papers i d'això en van dir l'efecte Mondrian, per aquests rectangles tan bonics que anaven sortint en tots els dibuixos. I clar, estaven desesperats, que s'havien gastat una pasta a condicionar tots els dibuixos i els estaven malmetent. Després ja, jo també tinc les meves
opinions de si ho han acabat arreglat, vull dir que tampoc ara entraré aquí a explicar la fita Mondrian. Simplement vull posar aquest exemple per això, perquè realment la restauració és una qüestió de presa de decisions en les que s'han de tenir en compte moltíssimes coses. I hem d'intentar no acabar amb fanatismes de que, bueno, ara es posa de moda això, si faig això estarà tot bé. Doncs no. I després, per exemple, la cola blanca, també, que també primer era que no, després que sí, no fa gaire vaig veure que hi havia un article de la Marta Oriola, la Cristina Ruiz i la Gemma Campo i l'Anna Nuarat, bé, doncs jo no és que estic dient que s'hagin d'enganxar els papers en cola blanca, però sí que deien que lluny de pensar que la cola blanca, perquè té àcid acètic, representa que havia d'aportar més acidesa i tal, doncs hem vist que uns pòsters tractats amb cola blanca estan en realitat molt menys àcids que els que no estaven tractats. Doncs això ens ha de fer pensar que s'ha de tenir una perspectiva i un sentit comú. I jo crec que això ho vaig aprendre allà, el prioritzar el sentit comú basat en l'experiència, que jo en aquell moment no la tenia, però tu sí que la tenies, i és una cosa que jo penso que és important, no perdre el món de vista. I la tercera característica del taller era la creativitat, i ja hem mencionat la famosíssima màquina de rentar llibres, per posar un exemple, que jo crec que deu ser l'única del món, vull dir que jo no hem vist... Ah, no? Ah, una còpia. Pues no ho sabia. Bueno, però és que és igual, perquè al final, vull dir, si n'hi havia una i tu la vas poder copiar, vull dir, per això s'ha de ser creatiu. I, per exemple, jo ara al taller tinc una taula de succió, petiteta, mitjaneta. És la que em vaig fer arran de com ens ho has ensenyat tu, amb una mena de galleda de fruites, com un tupper gegant, i uns llistons d'alumini i un aspirador, i és que va de faula allò. I és que això em va marcar moltíssim a mi, perquè jo treballo en el sector privat. Si la informació que hagués tingut és que jo no puc fer res si no tinc els recursos, és que jo, és que no hauria fet res mai, perquè jo és que no els tenia els recursos al principi. I aquesta sensació de que si no es podia fer d'una manera, es faria de l'altra, i que si no tu podies comprar, tu podies fer, doncs és una cosa que trobo que sí, que és un aprenentatge superimportant, perquè al final no és tant el que tens, sinó com ho pots aconseguir, i que amb enginy tot és possible. I per això també et vull donar les gràcies. I jo és que no m'extendré perquè és que tampoc, en fi, el que pugui dir de mi ho teniu ja al meu blog i allà ja podeu mirar el que us sembli. Potser el que més m'ha fet pensar darrerament en la meva estada en el vostre taller és que jo ja fa temps que tinc alumnes en pràctiques i des de fa no fa tant temps doncs faig cursos i aleshores també estic ensenyant. I també des de fa un temps tinc el blog, I, a veure, jo també he de dir que el blog jo no el tinc per una qüestió de generositat en compartir coneixements ni filantropia pura. Jo el tinc perquè per mi és una eina molt gran de tenir visibilitat. Jo treballo en el sector privat i si la gent no sap que existeixo no em donaran feina, Però la manera que jo trio de tenir aquesta visibilitat és compartir, perquè m'agrada. I m'agrada fer-ho d'una manera desenfadada i que enganxi a la gent, a la que no sap, a la que sap. Així. M'agrada fer-ho, intentar compartir aquest entusiasme per la feina ben feta i perquè no només pel que faig jo, sinó que fan altra gent, que fan altres restauradors o llocs que he anat a visitar. I així, pensant també en els alumnes que tinc en pràctiques i de la gent que tinc fent cursos, és una cosa que jo he vist, i amb el blog també he vist, que realment ensenyant és que aprens moltíssim.
moltíssim. És que no et queda més remei. Primera perquè, clar, si tu t'has de posar a explicar alguna cosa, has de saber una mica del que parles, no? Però després també perquè, clar, la gent et fan preguntes que potser et plantegen coses que tu no t'havies plantejat i d'alguna manera doncs, això et fa créixer molt. I en el cas del blog, jo m'he trobat que jo no m'ho esperava amb el blog, però que és que estic aprenent moltes coses, perquè jo potser parlo de, jo què sé, i t'envia un mail a algú de, jo què sé, de Filipines, ai, escolta, doncs mira, nosaltres això ho fem així, ho fem aixà, i per què dius això i per què no dius l'altre? També és veritat que rebo alguns mails de gent molt pasta, però bueno, el balanç positiu és superpositiu al final perquè, clar, tu expliques el que saps, però clar, el que no saps no ho saps. I el fet de compartir fa que els altres també tinguin ganes de compartir amb tu. Bé, però així en resum, doncs, sobretot pensant en aquesta faceta meva de l'ensenyament més recent, doncs a mi m'agradaria fer que els meus alumnes disfrutessin tant aprenent i pensessin de mi que sóc una bona mestra com tu has sigut per mi. Ja està, això és tot.